Ja s'estan fent els últims preparatius pel pessebre vivent de Joanetes. Com cada any, tot un poble es volca de valent per fer un dels pessebres vivents més grans de Catalunya i que ja és considerat un important valor turístic de la comarca per aquestes dades. Estan lliurant 43 escenes al pessebre. Repartides, hem canviat el recorregut. El recorregut és bastant diferent l'any que ve, de l'any passat, perdó. I doncs hi haurà 43 escenes repartides entre el bosc de l'Estornella, el Prats de Campoic, al voltants del poble, el que és el nucli urbà del poble, que és l'església i així, llavors ens anem cap al bosc de la Codina. Entre les 43 escenes que es podran veure al pessebre, hi haurà de noves com la de l'ofici de Picapedrer. Entre les novetats més destacades que es presentaran oficialment en pocs dies són l'ampliació de l'horari d'entrada al recinte, com també s'ampliarà el pàrquing de vehicles. Llavors hi ha tot el rec que baixa, que és el rec del Puig, diguéssim, que serà tot il·luminat, amb una il·luminació que hi fem tot el que és el sector aquest, que pot ser una de les novetats fortes del pessebre d'aquest any. En l'apartat social es continuarà col·laborant amb Càritas en part de la recaptació de la venda d'entrades. El pessebre es farà el dia 25 de desembre a les 7 del vespre i els dies 26 i 27 a les 6 del vespre. I com és obligatori en aquest temps, una de les millors maneres per promocionar avui en dia un esdeveniment són les xarxes socials i internet, que des de la comissió organitzadora del pessebre vivent de Joaneta s'està potenciant molt. Aquest any, de fet des de l'any passat, el que hem fet és actualitzar i crear la pàgina de la fanpage oficial de Facebook. És molt important que la gent faci la cerca en aquesta xarxa, ens segueixi i comparteixi amb els seus amics i familiars perquè ens puguin doncs, seguir tots els detalls i totes les novetats. I també estem presents des del dia d'ahir amb bastanta activitat, tant a Twitter com a Instagram. Una de les coses més rellevants de l'any passat és que vam crear el hashtag PessebreJoanetes i tota la gent que va venir a visitar-nos doncs, va poder fer fotografies, redactar tuits i compartir i així doncs, fer una miqueta d'aparador de les experiències que va viure la gent a través d'aquestes xarxes. Aquest any farem el mateix, PessebreJoanetes 2015, PessebreJoanetes, ja decidirem aviam quin serà el hashtag, però així tothom doncs, té a mà la possibilitat d'explicar doncs, com ho han viscut. Tothom hi col·labora i considera que és un luxe poder estar involucrat en un projecte que cada any creix en voluntaris i com en popularitat. Además de disfrutar del pessebre como visitante, participar de él y involucrarse cada uno en la medida de lo que puede, hace que lo vivas con mucha más intensidad y te das cuenta que no hay pretensión, simplemente las ganas de hacer de algo que es una tradición, hacerlo diferente, hacerlo algo muy del pueblo. Entonces, el hecho de estar en un entorno como La Garrocha y de además poder disfrutar no solo de la acción del pesebre, sino de la gente que participa en él, hace que todavía te guste mucho más.